tenim que fer A4, tenim metà, el C amb l'O ja tenim monòxid, tot això que t'estic dient són molècules que estaran dintre del gas i són molècules que tenen contingut energètic aprofitable. Les estem ordenant. I les molècules d'aquesta sopa que hi havia, les molècules pesants, com el silici i demés, se te'n van, quan surten del reactor, queden com els volcans, en forma de vidre. Quan surt el volcà, fort. Cap a fora et surt fumaroles, gas. El no pesant. El no pesant i lava. És el mateix. Això ho fem amb un reactor i la matèria amb la que ho apliquem és el residu. Què és el que obtenim? Ja dic, un gas aprofitable.